tancar Radio Televisió Valenciana i va deixar els valencians sense la seva ràdio i televisió pública, cosa que no passa en cap altre territori de l'Estat. En qualsevol autonomia, els ciutadans tenen dret a una cosa tan bàsica com posar la ràdio a la tele i escoltar ràdio o veure televisió en la seva llengua. Nosaltres no ho podem fer. És una absoluta injustícia el que fan els valencians. Des d'aquest moment han continuat les agressions a la nostra llengua, a la recent censura de Catalunya Ràdio a través de l'amenaça de sancions a Acció Cultural del País Valencià. Una agressió també a la llibertat de premsa, ja que el Partit Popular, en un món on la comunicació pot fluir cada dia més, li posa barreres a aquella que no és en castellà. Radio Televisió Valenciana és viable i és necessària per a la ciutadania. Els valencians estem tornant-nos invisibles mediàticament des de l'apagada de Radio Televisió Valenciana. I a més, s'han demostrat falses en estos 2 mesos totes les excuses del PP que va donar per a tancar Radio Televisió Valenciana. Els treballadors estem disposats a redimensionar l'empresa amb capacitat a garantir la sostenibilitat econòmica i que els valencians tinguin el seu servei en un cost just que s'ajuste a la realitat i els pressupostos de la Generalitat. Rectificar és de bons polítics i Fabra té l'obligació de fer-ho. Si no ho fa és que no té capacitat per estar en el lloc que ocupa. El País Valencià viu una situació d'emergència nacional. No se'ns acut una altra manera de qualificar la situació actual. Acció Cultural del País Valencià està avui aquí, primer per reclamar mitjans públics en la nostra llengua i denunciar la censura de TV3, de Catalunya Ràdio i de Radio Televisió Valenciana, però sobretot per a denunciar la regressió democràtica que significa el govern del president Fabra. Contestarem per la via jurídica també a aquest tancament. I volem recordar-li al president Fabra que Acció Cultural ha guanyat tots i cadascun dels recursos que hem plantejat. En el Tribunal Suprem, en el Tribunal Constitucional, l'incompliment de sentències per part d'un president d'un càrrec públic es diu prevaricació. Doncs bé, Acció Cultural tornarà a combatre per la via judicial i estem segurs que novament els tribunals ens tornaran a donar la raó. Us convoquem ara i aquí a totes les associacions, entitats, sindicats, partits i persones a fer realitat el canvi que urgentment necessita el País Valencià, perquè volem TV3, perquè volem Catalunya Ràdio, perquè volem Radio Televisió Valenciana, però sobretot volem un país digne, sense corrupció, net, que crea treball, que respecta el medi ambient, que respecta la igualtat de les dones, que respecta els discapacitats, que tracta amb respecte a les víctimes del metro. Volem un país per a la majoria del País Valencià. La Unió de Periodistes Valencians lamenta profundament el tancament del senyal de Catalunya Ràdio, Catalunya Informació, per part del govern espanyol. Aquesta tallada de senyal s'afegeix al tancament ara fa 2 mesos de Radio Televisió Valenciana i la no emissió de TV3 des de fa ja no sabem quant de temps. L'apagada de les emissions de Catalunya Ràdio, Catalunya Informació, el tancament de Radio Televisió Valenciana, tot això demostra la nul·la preocupació tant del govern espanyol com de l'autonòmic per conservar la nostra llengua, vehicle vertebrador de la nostra cultura, el nostre territori i la nostra identitat. Ja ho diguérem quan anàrem a Madrid. S'han carregat l'article 20 de la Constitució, s'han carregat el dret dels periodistes a donar informació i el dret de la ciutadania a rebre-la també i fer-la en valencià, rebre-la en valencià.
su nombre proclama Ley de Seguridad Ciudadana, si se hace realidad, nadie estará seguro. Ningún ciudadano o ciudadana que quiera ejercer sus derechos civiles lo podrá hacer con seguridad o tranquilidad, porque podrá ser denunciado, multado o detenido sin cometer delito, sin incumplir la ley. Sabemos en la PA que somos desgraciadamente uno de los colectivos de las futuras víctimas en quienes pensaban los redactores de esta nueva ley. Por haber pedido 1.400.000 firmas, una nueva legislación para el derecho a la vivienda, por haber impedido pacíficamente paralizar 600 desahucios, por haber ocupado oficinas buscando negociar contratos con cláusulas abusivas. Esos son nuestros pecados, esa es nuestra falta y esa seguirá siendo nuestra lucha. ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! És una llarga marxa de protesta que té la seva profunda utilitat i s'acaba de demostrar fa molt poc a Madrid, on s'ha aconseguit aturar un procés de privatització de la sanitat pública per la protesta social. La nostra voluntat és desfer molt del mal que s'ha fet per a que en el pròxim any una nova radiotelevisió valenciana torni a emetre al País Valencià i que la nostra llengua torni a ser vehicular per a rebre informació i per a rebre informació lliure per part d'un mitjà lliure que no estiga sotmès al control d'esta casa. Són temps difícils quan els governants s'atrinxeren contra el poble, quan les lleis, en compte de servir al benestar i la felicitat de les persones, es fan servir per a imposar la llei del silenci. Són temps difícils, sí, quan els governants ens tracten als ciutadans i ciutadanes com si fórem un perill. Però sabeu què? Som un perill. Sí, som un perill. Som la xicoteta superpotència que desperta, que no es deixa avassallar. Som un perill per als corruptes, un perill per als que no respecten la democràcia. Sí, som un perill per als que volen un poder sense límits, per als mercaders dels nostres drets. Que estiguen alerta, la por està canviant de bàndol. Lo primer de tot, agrair-vos a tots la vostra presència. Agrair als companys de Canal 9, d'Acció Cultural, és a dir, la visió d'haver unificat les nostres convocatòries de protesta. Ixe és el camí, no 40 concentracions, una cada dia, una cada mitja hora. Tots junts, com s'ha fet a Madrid. Tenim que fer-nos una crida a totes les forces polítiques a superar diferències i n'hi ha que acabar en este govern, en el de fora i en el de racó.